És imputable la meva persona. Demano disculpes, doncs, perquè a vegades les coses es compliquen i un no pot acabar d'estar a tot arreu. Estic una mica complexat, perquè en la poca estona que he pogut estar en aquesta jornada i quan he vist el munt de coses que oferia l'AOC a través d'aquesta seu electrònica i que a més ho oferia gratuïtament, jo pensava, dic, i ara què oferiré jo? Dic, què vendré a tota aquesta gent que ha vingut avui aquí en aquesta jornada? Perquè una mica els que ens dediquem a la protecció de dades ens acostuma a tocar fer el paper de dolents. És a dir, nosaltres no venem solucions per fer la vida més fàcil a la gent, sinó que a vegades ens diuen, jo crec que erròniament, que el que fem és complicar la vida a les administracions, perquè els imposem una sèrie d'obligacions que a vegades poden no ser fàcils de complir. Crec que potser hi ha una part de raó, però crec que no és del tot així. Entre altres coses, perquè l'administració electrònica, perquè prosperi, perquè creixi, perquè el ciutadà l'utilitzi, ha d'inspirar confiança en els ciutadans. I els ciutadans només confiaran en l'administració electrònica si saben que, a part de tenir una fiabilitat tècnica, el que ens ofereix la informació, els serveis que ens ofereixen, són serveis que estan fets d'acord amb la llei, respectant els drets de les persones, entre altres coses. Jo volia començar fent potser una pregunta i potser la contestarem al final de la sessió. La qüestió és que, de fet, amb això de l'administració electrònica tampoc estem inventant un nou món on tot sigui diferent. M'explico. Segurament a tots vosaltres, si us ve un ciutadà a l'Ajuntament i us demana que vol accedir a un determinat expedient disciplinari que se li ha incoat al secretari de la corporació, òbviament li direu, perdoni, vostè no pot accedir-hi, vostè no és un interessat, aquí només pot accedir-hi la persona a la qual se li ha incoat aquest expedient disciplinari. Compartiria plenament la vostra resposta. La pregunta és, això canvia amb l'administració electrònica? Pel fet de tenir una seu electrònica i una tauler d'anuncis electrònic, podria difondre aquesta informació d'aquest expedient o de qualsevol altre que em pregunti un ciutadà? La transparència justificaria això? Veurem la resposta que hi podem donar. Òbviament, parlar del que em toca parlar a mi comporta parlar de transparència. Aquest concepte tan gran, tan maco, tan transparent, que hauria de permetre que qualsevol ciutadà sabés tot el que passa a les administracions públiques. És veritat que ens n'omplim tots la boca, començant pels propis polítics, els mitjans de comunicació, això que anomenem l'opinió pública, les mateixes lleis, especialment el títol primer, quan parlen dels principis, després ja no en parlen tant de transparència, però el títol primer, tant la llei 3092 com la llei 26-2010, com la llei d'utilització dels mitjans electrònics, la 29-2010, totes situen, la llei d'accés electrònic, totes situen la transparència com un principi cabdal, però malgrat tot, crec que es pot seguir afirmant que el nostre ordenament no es basa en la transparència. I no només perquè aquí a Espanya no hi hagi una llei de transparència, ni a Espanya ni a Catalunya, sinó perquè els mandats concrets que es desprenen de la llei ens diuen el contrari. I ens diuen el contrari no només perquè hi ha una normativa de protecció de dades que imposa fortes restriccions a la circulació d'informació amb dades personals, sinó perquè del conjunt de les normes també es desprèn això. Es desprèn de la llei municipal quan diu que els regidors han de guardar reserves sobre la informació que coneguin per raó del seu càrrec. Ens ho diu també la llei de contractes respecte a les ofertes dels licitadors. Ens ho diu la llei 3092 quan regula el règim d'accés a arxius i registres. És a dir, no és una previsió aïllada. És més, la normativa de funció pública tipifica com a infracció
greu la vulneració del deure de secret dels funcionaris respecte a aquelles informacions que hagin conegut per raó dels seus càrrecs. Llavors, ens ho acabem de creure, això de la transparència? Doncs jo diria, com tot, òbviament és un principi que ha d'informar l'activitat de les administracions, però té uns límits molt clars. El que ens hauríem de preguntar també és per què ha de ser transparent l'administració? Perquè una mica a vegades perdem el nord de què es persegueix amb la transparència. L'objecte de la transparència no és que jo sàpiga què els hi passa a tots els meus conciutadans, si a aquell li han imposat una sanció, si a aquell li han donat una llicència o si a aquell li han obert un expedient disciplinari. No és aquest l'objecte de la transparència. L'objecte de la transparència és el control de les institucions públiques. Si ho recull molta jurisprudència del Tribunal Suprem, del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, funció de control de les institucions públiques i especialment, no només, però especialment, la utilització dels fons públics per part de les administracions públiques. És a dir, és una eina de control de les institucions. Per tant, això no ho hem de perdre mai de vista, perquè la transparència només justificarà el que estem fent en la mesura que ens doni un major control de les institucions, no dels ciutadans. Òbviament, el meu discurs potser és massa simplista, perquè controlar a les institucions moltes vegades requereix també controlar els ciutadans que s'hi relacionen. Òbviament, si controlo els contractes que ha fet l'administració, implicarà saber amb qui ha contractat l'administració. Òbviament, però per això l'ordenament jurídic ja preveu mecanismes de publicitat respecte a determinades qüestions. Un advertiment també, perquè cal no perdre-ho de vista, de tota la informació que les normes ens diuen que s'ha de publicar a la seu electrònica, aquí en aquesta diapositiva jo us he recollit, en aquesta i la següent, aquelles previsions que recullen tres lleis només, la llei d'accés electrònic, la llei 26-2010, la llei 29-2010 i un decret de l'àmbit de la Generalitat, tots relacionats amb l'administració electrònica, però n'hi ha moltes més en l'àmbit urbanístic, medi ambient, la llei 3092. Bé, centrant-me en aquestes, de tota la informació que ens diuen que s'ha de publicar a la seu electrònica, molt poca d'aquesta informació hauria de contenir dades de caràcter personal. Us ho he marcat en vermell. Ja, potser no us vull complicar la vida haver-vos-ho de llegir tot, però amb el color sol us podeu fer una idea de que realment aquella informació que ens imposen publicar a la seu electrònica en molt pocs casos contindrà dades personals. Aquí us diria, per exemple, les autoritats directius irresponsables. Òbviament, és una informació que es pot fer pública. O els acords adoptats, diu en aquest cas la llei, si escau. Per tant, en alguns casos, també hi haurà informació personal, per exemple, en el perfil del contractant, en els tràmits d'informació pública, en algun cas pot haver-n'hi, amb el tràmit d'audiència, en el benentès que el tràmit d'audiència només hi participaran les persones que ja tenen un interès en aquell procediment, per tant, no és una difusió generalitzada, o determinades informacions que es poden publicar en el tauler d'anuncis, que a vegades requeriran, doncs, que se sàpiga quines són les persones afectades. Si he de publicar la relació de béns i drets afectats per una expropiació, òbviament hauré d'exposar quines són les persones propietàries d'aquells béns. També, tot i que he vist que en el programa anunciaven que jo parlaria per una banda del tauler electrònic i per altra banda de les actes dels plens dels ens locals, he de dir que les consideracions que pugui fer en realitat són extensibles a qualsevol altra informació que es faci pública a la seu electrònica. Això inclou, doncs, el que us deia, el perfil del contractant, les informacions públiques, accés a expedients, tots aquests projectes que s'han endegat des de diferents administracions, això que diuen de les projectes dades obertes o open data, també seria aplicable,
butlletins, publicacions electròniques o fins i tot altres manifestacions com els foros, xarxes socials, etc. Parlem de difusió d'informació personal a través de qualsevol d'aquests mitjans. Primera idea que crec important és el principi de responsabilitat. És un principi que el recull expressament la llei d'accés electrònic i que no hem de perdre mai de vista. Qui és responsable de la informació que es difon a la web és el responsable de la web. Seguint l'exemple d'abans, l'Ajuntament de Torres de Segre o l'Ajuntament que sigui. Segurament heu llegit tots en els mitjans de comunicació que últimament hi ha una controvèrsia força considerable de l'Agència Espanyola amb Google, perquè l'Agència Espanyola de Protecció de Dades vol que Google deixi d'indexar determinades informacions que són lesives al dret a la protecció de dades. Sense estar en desacord amb aquesta, amb la posició que sosté l'Agència Espanyola, que compartim, el cert és que Google o qualsevol dels altres cercadors que hi pugui haver al mercat no és el responsable de la informació que s'ofereix a internet. Si aconseguíssim que Google no indexés determinada informació, aquella informació seguiria sent objecte de difusió i un altre cercador la podria trobar igualment. Per què? Doncs perquè el responsable de la difusió no és aquesta eina, no és qui dona, facilita un enllaç, no és qui facilita un motor de recerca, és qui decideix la difusió. Òbviament, qui facilita un enllaç o qui facilita la cerca o qui hostatja informació que ha penjat una altra administració també pot tenir responsabilitats. La llei dels serveis de la societat de la informació ho regula expressament, quines són les responsabilitats de cadascú i a partir de quin moment. Però hem de partir de la idea que el responsable és qui difon la informació. I això ens obliga a ser especialment curosos a l'hora de delimitar quines són les responsabilitats de cadascun dels agents que intervenen. Si l'Ajuntament o si, per exemple, l'AOC o una diputació perquè hostatgem determinada informació a la seu, en els servidors que ens faciliten aquestes entitats. I aquí cobra especial importància una figura que en protecció de dades en diem l'encàrrec del tractament. És a dir, això és un acord en què dos subjectes es posen d'acord perquè un li encarrega a l'altre que realitzi una determinada funció que comporta tractar dades de caràcter personal per compte de qui ha fet l'encàrrec. Això és un encàrrec del tractament i convé formalitzar-ho abans d'iniciar aquest tipus d'actuacions. També una altra qüestió. Segurament tots heu vist navegant que moltes webs adverteixen de que no es fan responsables de la informació que es difon en aquella pàgina. Home, això està molt bé perquè d'alguna manera t'adverteix de que el mateix responsable de la web no es fia del que està dient. És a dir, com a advertència està bé. Ara, tinguem clar que aquesta advertència no eximeix de responsabilitat a ningú. És a dir, es pot renunciar als drets. A les responsabilitats no, eh? Si poguéssim renunciar a les responsabilitats, segurament els règims sancionadors, diguem-ne, anirien per una altra via. Segona qüestió. Aquesta informació que difonem ha de ser una informació de qualitat. I què vol dir de qualitat? Home, no vol dir que sigui maca o lletja, és a dir, la major o menor fortuna en la presentació de la informació, sinó realment a que aquesta informació, primera, sigui clara i entenedora, i això vol dir donar la informació que s'ha de donar, però també vol dir no donar-ne més del compte, perquè a vegades el pitjor enemic del dret de la informació és que et donin massa informació, és a dir, informació sí, la que toqui, que sigui correcta, que sigui exacta,
És a dir, no especulació.